assassinat dels seus pares i hem disputat molt perquè ha sigut la primera eixida que hem tingut del col·legi i el guió era original perquè a ninguna persona se li havia corregut un text. Tinc de comèdia, de drama... Una obra molt original, con una part de fantasia, altra de un poquet més d'història i la part musical també m'ha agradat.